Voldria recomanar la plaça del Diamant de la Mercè Rodoreda. És un clàssic de la literatura catalana i, per tant, donem per fet que tothom se l'ha llegit, però com que no és necessàriament així, jo voldria tornar a reivindicar-la. Em sembla una novel·la absolutament vigent. Em sembla que és una d'aquelles obres que cada cop que la rellegeixes hi trobes coses diferents i la lectura t'ofereix perspectives absolutament diferents. Jo, per exemple, durant el confinament l'he rellegida i m'ha sorprès molt descobrir-hi més que mai el context social, el context feminista, la qüestió feminista i una certa sensació que crec que pot ser molt vigent a dia d'avui de pèrdua per part de la protagonista del que és la ciutat mateixa de Barcelona.